Obrim el temps dels tertulians ocasionals del Maneres de Viure avui en el format que cada darrer diumenge de mes compartim amb alcaldes i alcaldesses de municipis mitjans i petits del país. El relat de la política de proximitat, la més propera amb els ciutadans, aquella que coneix i escolta les històries en primera persona del singular. Ja són prop de 50 els alcaldes i alcaldesses que han compartit taula al Maneres de Viure de la xarxa. Avui s'afegeixen 3 més amb perfils d'una dimensió molt similar. I Carme Parres, molt bon dia, Carme. Molt bon dia. Ens els presenta. Doncs mira, ens acompanya en Joan Serra, ell és alcalde de Castellolí, a la comarca de l'Anoia, a tocar de l'autovia A2. Terme documentat des de l'any 961 i amb un interessant relat històric, un municipi molt actiu en l'àmbit del ciclisme de muntanya i del motor. Castellolí té 539 habitants. Joan Serra és alcalde per Plataforma Units per Castellolí, una candidatura de ciutadans independents que va presentar-se a les darreres eleccions amb l'objectiu prioritari de modificar el Pla d'Ordenació Urbana. Reordenar el terme municipal, sanejar i reduir la despesa pública i millorar els serveis públics del poble són alguns dels objectius plantejats per l'actual legislatura. Joan Serra és enginyer superior d'Organització Industrial i treballa com a delegat a Catalunya d'una gestora immobiliària. També ens acompanya en Joan Castany, ell és alcalde de Teià, municipi de la comarca del Maresme. El seu terme municipal, juntament amb el de Masnou, forma una vall articulada per la riera de Teià i els seus torrents. Amb 6.000 habitants, Teià manté una part de la seva activitat agrícola centrada en la vinya i la denominació d'origen a l'ella. Joan Castan és alcalde per la formació independent Gent de Teià, la força més votada a les passades eleccions municipals. Castan, però, ha estat vinculat a la política municipal des del 1987 en condició de regidor i 12 anys com a alcalde formant part de les llistes de Convergència i Unió. L'any 2003 va retirar-se de la política fins que l'any 2009 fundava el grup de vilatans Gent de Teià, amb el qual es va presentar a les eleccions. Entre els objectius per a aquest mandat figura el sanejament dels comptes municipals, la millora de la recollida de residus i de la neteja i també potenciar la feina de les entitats del municipi. Precisament, Teià aquest diumenge comença a viure la festa major de Sant Martí. Joan Castan és diplomat en Infermeria i Podologia i treballa a l'ICS. I finalment avui comparteix condició de tertulià ocasional del Maneres de Viure l'alcalde de Sant Salvador de Guardiola, a la comarca del Bages, Albert Miralda. Amb poc més de 3.200 habitants, situat entre Manresa i el límit amb l'Anoia, Sant Salvador de Guardiola té una part del municipi distribuït de forma dispersa, però manté 2 nuclis antics, Guardiola i Salelles, a banda de modernes urbanitzacions. Albert Miralda lidera la formació independent Gent pel Canvi, vinculat a l'activitat política municipal des de mitjans dels anys 90. Va formar part de les llistes de Convergència i Unió, ocupant diferents regidories municipals. L'any 2003 abandonava la política, però l'any 2007 Gent pel Canvi, formació que ell liderava, guanyava les eleccions i governava amb Esquerra Republicana. L'any 2011 es van tornar a presentar, van tornar a guanyar, ara amb el suport d'Unió Municipal de Catalunya. Entre els objectius per a aquest mandat figura resoldre l'abastament d'aigua a un sector de la població, la millora del POUM, reduir les emissions i impulsar el treball de les entitats i associacions. Actualment es dedica de forma exclusiva a la seva activitat política. Presentats, és moment de saludar-los. Senyor Joan Serra, alcalde de Castellolí, molt bon dia. Molt bon dia i moltes gràcies. Senyor Joan Castan, alcalde de Teià, molt bon dia. Molt bon dia i moltes gràcies per permetre arribar des de la xarxa als vilatans, que és molt important. Un plaer enorme compartir aquesta taula amb vostès, també amb el senyor Albert Miralda, alcalde de Sant Salvador de Guardiola. Senyor Miralda, molt bon dia, què tal? Molt bon dia i gràcies per haver-nos convidat. Dèiem que vostès tenen unes textures similars, hi ha una gradació demogràfica, 600, 6.000, 3.000, aquest seria el volum demogràfic dels seus municipis, però vostès formen part de 3 formacions independents, Plataforma Units per Castellolí, Gent de Teià i Gent pel Canvi a Sant Salvador de Guardiola. I m'agradaria començar a tirar del fil d'aquesta realitat. Què els impulsa a vostès a liderar una plataforma independent per fer feina municipal, per presentar-se a unes eleccions i finalment per fer d'alcalde, senyor Serra? Bé, molt bon dia. A nosaltres ens va impulsar la realitat del municipi. Com he dit, un dels punts objectius nostres era el POUM, el Pla d'Ordenació Urbana de Castellolí, que estava en aprovació inicial, que segons vam detectar no es corresponia a la realitat que el municipi, o si més no, la majoria
de veïns i veïnes volien, i va ser un dels punts importants que ens va fer presentar-nos en aquestes eleccions. De fet, a Castellolí, a diferència segurament dels alcaldes que m'acompanyen en la tertúlia, ve d'una història molt concreta que determina el fet que ara ens presentem. A Castellolí, durant 31 anys, va haver el mateix alcalde, on pràcticament hi va haver sempre una llista única, fins als darrers 8 anys, on hi va haver dues llistes presentades, on corresponen ser regidors i, per tant, sempre hi havia una majoria absoluta en un dels dos, perquè sempre guanyava un dels dos, i per pocs vots de diferència sempre guanyava i, per tant, governava amb majoria absoluta un dels dos partits. Nosaltres vam considerar un perfil de gent molt de mitjana edat, per entendre'ns, des dels 20 i pocs als 40 i pocs, que és la llista una mica que integrava el nostre grup. Vam considerar que seria molt bo que hi hagués un tercer grup al municipi, un tercer grup independent, no vinculat a cap partit polític, que una mica fos un partit neutre, que donés, com a primer punt, evités les majories absolutes pel fet de ser només dos els partits que es presentaven i ser la tercera pota de la taula, que és molt necessària, i en segon punt poder aportar aquesta neutralitat amb tot el procés. La nostra sorpresa va ser que no vam guanyar les eleccions, amb molt pocs punts de diferència del primer, que va ser Convergència i Unió, però sí que vam ser investit, en aquest cas jo vaig ser investit com a alcalde, perquè en aquest cas el tercer grup de l'Ajuntament, Alternativa pel Canvi d'Esquerra Republicana, ens van donar en aquest cas a mi la confiança per fer alcalde, sense haver pacte. Per tant, perquè es feu una radiografia, a Castellolí hi ha 7 regidors, corresponen pel número d'habitants que som, i d'aquests 7 regidors hi ha una distribució en quant a regidors de 3, 2, 2, on governem jo i un company, i per tant governem 2 i hi ha 5 persones que estan a l'oposició. És una realitat que no sé si el trobarien a gaires municipis de Catalunya. És molt singular. I una mica és la realitat que tenim en aquests moments. Jo procedia, no tinc antecedents polítics, jo sí que estava a l'Ajuntament, però en una altra part, estava com a jutge de pau del municipi, i degut a això, a buscar una neutralitat i a buscar un element centralitzador degut als dos enfrontaments històrics dels dos grups partits, dels grups polítics que hi havia fins al moment, vam considerar oportú de presentar-nos. El nostre lema, el nostre objectiu principal, per sobre de tots els altres, era un govern de 7, intentar aglutinar els 7 regidors en una taula i fer un govern de tots. No va ser possible. La singularitat del senyor Serra és claríssima, i fins i tot la seva arribada al món de la política activa, en aquest cas de la gestió política a partir de l'alcaldia de Castellolí, però el senyor Joan Castan, l'alcalde de Teià, i el senyor Albert Miralda, l'alcalde de Sant Salvador de Guardiola, tenen una característica similar, i és que ells van formar part del que era l'estructura d'una formació política, diguéssim, tradicional, Convergència en aquest cas, i en els dos casos, tant el de Teià com el de Sant Salvador de Guardiola, i en un moment determinat deixen aquesta formació política i fan la passa de presentar-se com a grups independents. Aquesta seria una característica similar, però m'agradaria també que, d'alguna manera, de forma una mica més breu, perquè suposo que el relat tampoc és ben bé igual que el de l'alcalde de Castellolí, ens expliqués una mica com sorgeix la seva experiència. Senyor Castan. Bé, jo em vaig retirar de la política municipal l'any 2003, em vaig retirar voluntàriament perquè vaig pensar que teníem que donar pas a idees diferents, a gent jove, i amb un altre trenar diferent. Pensava que ja s'havia esgotat tot el que jo podia donar envers l'Ajuntament. Sí que és veritat que estava esgotat física i psíquicament i mereixia també un repòs, no? Bé, després de 8 anys d'estar ausent de la política municipal, la veritat és que a petició fins i tot de molts vilatans l'Ajuntament no funcionava bé perquè l'IBI en 8 anys s'ha pujat un 146%, el qual és una barbaritat, un 146%, i la despesa tota s'havia disparat de l'Ajuntament i anàvem amb un endeutament molt gran de 6 milions d'euros, anàvem en una situació que es preveia verdaderament dolenta, no? Aleshores, aquí va ser on es van motivar reunions a casa meva, de gent que venia, que teníem que fer alguna cosa, que teníem que tornar a la política. Sí que és veritat que jo, des de la meva vessant de municipalista, dintre del grup municipal de Convergència i Unió, vaig intentar que la meva veu fos escoltada, no va ser així, i sempre he pensat que el moviment es demostra caminant i que alguna cosa es tenia que canviar. Si més no podíem fer-ho des de dintre del propi partit municipal, si podíem fer-ho presentant-nos com un equip diferent perquè la nostra veu
fos escoltada. És a dir, vostè d'alguna manera intenta fer-se escoltar dins el partit... Del partit municipal, del partit grup municipal. I aquí no troba resposta, diu, bé, si no hi ha resposta, fem nosaltres la feina i demostrem que hi ha una manera diferent de fer les coses. No sé si és el cas de l'alcalde de Sant Salvador de Guardiola, el senyor Miralda, si és similar, si trobaríem alguna coincidència. Bueno, sí, jo entenc que en el cas de la política municipal jo entenc que tots tenim un passat, no? I quan estem ficats a davant liderant o gestionant els governs municipals, entenc que és que anteriorment hi han portat una certa vida activa municipal. Per això a vegades passa això, no? Que els vilatans ens venen a veure, perquè jo tinc una certa coincidència amb l'alcalde de Teià i coincideixo amb ell, que jo em vaig trobar en això, jo l'any 2003, per un cert desencant, i perquè era un cicle de 8 anys, jo portava 8 anys de regidor i entenia que el cicle per mi es havia acabat, jo me'n vaig anar cap a casa, a més tenia una activitat industrial a casa i em tenia que allà també tenia que prestar-hi la meva atenció, però durant l'any 2004-2005 bueno, és allò que et comencen a empènyer i també hi ha la teva part de voluntat pròpia de dir, home, també tens aquell animal polític a dintre que té ganes de sortir i de dedicar-se en aquest món, no? I evidentment consultant la família, perquè entenc que també tens la família al costat que també t'ha d'ajudar a l'hora de prendre una decisió d'aquest tipus, però costa poc d'engrescar-te per liderar un projecte d'aquestes característiques. A més, treballar pel teu poble entenc que és un d'aquells anhels que els que ens estimem el poble d'aquesta manera, que ens surt per tots els poros, pues, que és una cosa que ens costa poc que ens convencin. Jo personalment vaig estar 8 anys de regidor en Convergència, vaig tindre un cert desencant, però tenia un compromís amb el poble de 8 anys, jo vaig plegar, i la sorpresa va ser, i en això coincidíem amb l'alcalde de Castellolí, que nosaltres hi havia un procés de redacció de pla general en aquells moments també. Hi havia un cert rebombori general en el municipi de descontent i de manca d'informació. I això va ser un dels elements que va empènyer que la gent ens vingués a buscar. Ens vam presentar, que el resultat era la legislatura 2003-2007, Convergència tenia 7 regidors, nosaltres ens presentem a les eleccions de 2007 i Convergència passa de 7 a 3 i nosaltres sortim de 0 i acabem amb 5. O sigui, ens quedem a un regidor de la majoria absoluta partint de 0, com aquell que diu. Curiosa i intensa la política municipal, que descriu molts relats de micropolítica que són molt interessants de ser observats i fins i tot que explicats moltes vegades des de la Generalitat del context, molta gent interpreta com és possible que això successi. Doncs sí, succeeix perquè cal entendre que la micropolítica moltes vegades té punts de coincidència simplement per la voluntat de tirar endavant la vida del poble, no? I de tirar endavant propostes i millorar la qualitat de vida dels ciutadans. Hi ha hagut una paraula, un concepte que ha deixat sobre la taula l'alcalde de Castellolí, el senyor Joan Serra, que parlava de neutre. Són formacions neutres, vostès, o també hi ha un punt d'ideologia? És a dir, prima el poble o darrere d'un grup independent? Perquè quan un parla Plataforma Units per Castellolí, gent de Teià, gent pel canvi, aquí no interpretem què hi ha ideològicament al darrere, però se suposa que hi pot haver una ideologia. Com podem entendre aquesta neutralitat? Jo diria que la neutralitat és... O sigui, la ideologia és la que porta les persones que es presenten a les llistes. Llavors, la neutralitat nosaltres la vam buscar justament amb això, en buscar persones no vinculades a altres grups polítics, intentar d'aquelles persones que durant molt temps han estat en un altre dels grups polítics que no entressin al nostre partit. Va passar, va haver peticions de persones d'altres llistes que volien formar part de nosaltres. Vam intentar muntar una llista des de l'inici que fos persona, veïns i veïnes de Castellolí, que no tinguessin un històric que d'alguna manera els encasillessin en algun dels partits. Intentar també fugir que als pobles tenim persones, com ha dit l'alcalde de Sant Salvador de Guardiola, tots tenim un interès en participar, tots, tant els que som alcaldes com els que participen de regidors, tots participem en moltes de les activitats que es fan al municipi, però intentar fugir justament d'aquells grups potser més radicals o potser de buscar d'aquells més passius, dels dos costats, intentar agafar la neutralitat també des del tarannà positiu per fer les coses i en el cas nostre això, era justament que no formessin part històricament dels dos grups que hi havien sigut. Jo que estan. Bueno, començarem per dir que el municipalisme és un sentiment. Més enllà de les ideologies? Sí, exactament, no té ideologies. Per mi no té ideologies. El municipalisme és un sentiment. Tots els municipalistes que hem estat militant en partits sabem que han rebut bufetades, precisament per aquesta manera de trenar diferent dels municipalistes a altres parts del partit. Per tant, no es pot interpretar des de la mateixa perspectiva i en la mateixa lectura o en la mateixa clau el que passa en la política municipal
que el que passa a la política de país o el que passa a la política d'estat. No es pot interpretar. De cap manera. Tot i que entenc que hi ha vegades que s'apliquen polítiques que les podríem emmarcar en un cert context ideològic. Perquè si tu estàs aplicant mesures de contenció o de contaminació mediambiental, entenc que t'estàs anant més cap a l'esquerra, almenys així programàticament ho expressen segons quin tipus de partits que tenim en l'arc parlamentari en aquests moments. Jo en aquest aspecte discrepo una mica en el sentit de dir sí que hi ha cert tipus de polítiques que sí que les podríem emmarcar. Però també és cert, i almenys aquest és el nostre cas, que nosaltres a dintre del nostre grup donem cabuda a tothom, vingui d'allà on vingui, entenent que el context és el municipi. No entrem en grans debats nacionals perquè entenem que no és el que ens pertoca parlar de poble i construir poble. Jo dic que també a partir del relat municipal dels pobles pot construir país, que això també és important. Tirem una mica del fil aquest del municipalisme. Jo estava concretant que el municipalisme és un sentiment i dintre d'aquest municipalisme tenen cabuda totes aquelles persones que tinguin aquest sentiment municipalista, siguin d'esquerres, de dretes o de centre. Què vol dir un sentiment municipalista? Un sentiment municipalista és un lliurament envers el teu poble. És un fer les coses per la satisfacció de fer-les i per veure disfrutar els teus vilatans. És un sentir-te feliç passejant pel poble. És un sentir-te saludat anant-hi pel carrer amb això i dient a la gent, hola Joan, què tal, com va, tot això. És això, i el que ho entengui és un sentiment. El que ho entengui ho entén, i el que no és difícil que pugui. Aleshores, vull dir, indudablement, això no vol dir que nosaltres no fem política municipal. Clar que fem política. Política en fa tothom. Des del primer moment que un es lleva a casa seva, comença a negociar amb la seva dona i comença a fer política. Nosaltres no és que vivim de la política ni fem política, és que necessitem la política per sobreviure, perquè estem dintre d'un marc polític. Per tant, està clar que moltes de les polítiques que es poden aplicar a la Generalitat, a qualsevol lloc, es poden aplicar a les poblacions respectant els habitants, representant la institució com a tal, no? Però està clar que sense un sentiment municipalista, amb aquests temps que estem, veig difícil que els pobles que estem passant penúries, penalitats, tirem endavant, perquè necessitem no solament d'aquest sentiment, sinó que a més necessitem convèncer els vilatans, convèncer a les entitats, a les associacions, que estem allà com ells, altruistament i per tirar endavant el poble. Senyor Miralda. Sí, jo en certa manera també estic d'acord. Jo entenc que en el moment que ens posem aquí, clar, arrossegues un carro que porta moltes coses, que porta molt de pes damunt d'aquest carro, i has de ser conscient que en aquest estirar aquest carro hauràs de patir un cert desgast que no et pot perjudicar en la teva visió de poble. I a partir d'aquí, entenc que ets el que has de trenar una mica el camí que vols seguir i els que t'acompanyen en aquest camí. Voler aglutinar o voler ser punt neutral, jo entenc que també és un pèl difícil, perquè evidentment és allò que diuen que qui camina s'entrebanca, no? Evidentment, en el moment que tu comences a prendre decisions, ja estàs generant debat, ja estàs generant controvèrsia i ja estàs generant que tingui gent que s'hi posa al costat i gent que no es posa al teu costat. Evidentment que l'anhel de tots els que ens posem aquí és aglutinar al màxim o al 100% de les opinions o favorables del poble, en el sentit de dir, home, intentem fer una cosa que ens beneficiï a tots, perquè al cap i la fi nosaltres estem de passada. D'aquí uns quants anys aquí ja no hi serem. I el que queda és el que deixes de llegat, no? I el senyor Serra, que és nou en la matèria, aquest mandat només, quines percepcions està tenint l'alcalde de Castellolí de la feina? La gent li valora l'esforç, creu que les coses estan fent bé, els diu que són molt ideològics, com va tot això? Nosaltres intentem fugir de la ideologia. En general, tots els partits que hi ha en el municipi de Castellolí. Intentem no fer partidisme del que són l'acció de govern o des de l'Ajuntament, no? Treballem pel municipi, per tant fem municipalisme, com dèiem, però des de tots els puestos, no? Fomentant molt les entitats, fomentant molt la participació, sent el màxim comunicatius possibles. I nosaltres sí que en aquest cas no diria que la política en majúscules, la política que es pot fer al Parlament, al Congrés dels Diputats, nosaltres en vivim totalment al marge. Gestionem un ajuntament i gestionem intentant aplicar sempre el millor sentit comú i intentar sempre aglutinar la major part d'opinions en prendre la resposta, no?
intentem sempre fer un govern de 7. No va ser possible des del pacte i, per tant, des de l'inici, però intentem treballar com si cada vegada estiguéssim socis en lloc de tindre oposició i no fer política com a política, sinó com a gestió. Abans parlava l'alcalde de Teià, el senyor Castan, de la difícil situació econòmica que viuen molts municipis i que, per tant, els obliga a remengar-se molt per fer la feina al dia a dia. Això n'hem tingut constància al llarg d'aquestes 2 edicions amb tots els alcaldes, o amb gran part dels alcaldes que han passat per aquest espai. En el moment que vostè li diuen que es torni a presentar, em parlava d'un dèficit de 6 milions d'euros a l'Ajuntament. 6 milions, sí. El moment no és fàcil. No sé si podem dedicar una roda ja gairebé, som a la recta final de la tertúlia, però m'agradaria que parlessin una mica també de com és la situació en aquest moment de crisi als seus municipis. Senyor Castan. Sí, bueno, la situació en aquests moments a els ajuntaments és una mica difícil. No sé, cada ajuntament podrà parlar de la seva, no? De la seva crisi o de la seva situació econòmica, que potser és correcta i bona, no? Jo conec ajuntaments que tenen una situació correcta i bona, per tant... La de Teià no ho és? No, la de Teià no ho és, no ho és. A veure, és difícil, quan tens un ajuntament de 6.000 habitants, és difícil poder donar tots els serveis que et demana el ciutadà, o que el ciutadà vol, i poder-los finançar. Sí que hi ha, segons el número d'habitants dels municipis, fins a 6.000 hi ha una obligació de serveis que has de donar, no? Podríem dir la recollida de residus, l'enllumenat, el clavegueram, l'urbanisme dels carrers, el mercat, la biblioteca. A partir d'aquí, els altres serveis podríem dir que són tots d'una manera voluntària, no? Tot el que és l'assistència social, poliesportius, tot el que és, per exemple, el jutjat. El jutjat tenim nosaltres un jutjat que ens costa molts diners i no rebem diners a canvi del jutjat, molt pocs. El col·le té una despesa importantíssima. Tenim un salador que està al col·le i que el paguem des dels diners. O sigui, verdaderament, nosaltres sí que d'alguna manera, en temps de vaques grasses, nosaltres hem tingut part de culpa perquè hem acostat al vilatà, hem volgut donar aquests serveis i aquests serveis els hem rebut, els hem pagat o bé nosaltres o bé la Generalitat i la Diputació ha col·laborat amb participació. Ara bé, resulta que ara tot això s'està tirant enrere. Tot el que ha passat de la ratlla mitja, no? Totes aquestes subvencions s'estan tirant enrere i llavors ara sí que ens trobem molts ajuntaments, depèn de quin ajuntament, que tenim una sèrie de serveis que no eren obligatoris de donar perquè no ho marcava la llei de bases local i que estem donant i que se'ns estan retirant les subvencions perquè efectivament no hi ha diners. I davant d'això què toca? Tancar-los? Toca retallar els funcionariats, no, toca retallar, fer-se més espavilat en la qüestió econòmica, toca el que hem fet a Teià, vull dir, ajustar la part econòmica, la mínima despesa, vigilar els contractes, per exemple, com a exemple, una nau industrial que fins ara pagàvem a l'any aproximadament 60.000 euros de lloguer, ara en l'actualitat estem pagant 30.000 euros. Toca anar mirant tots els apartats, l'apartat de funcionariats, i que efectivament això ha sigut difícil, però s'ha tingut que fer, i després ajustar-se a les partides i sobretot demandar a la societat que participi en les actuacions de l'Ajuntament per evitar despesa municipal. Ens queda molt poc temps, gairebé 3 minuts, per tant haurem de repetir-se el torn molt ràpidament. Senyor Miralda. Bé, la nostra situació també és complexa com la de tots els ajuntaments, entenc, però una mica generada per, en aquests moments, la situació econòmica de l'Ajuntament de Sant Salvador de Guardiola. Les incomoditats que vam tindre són degudes al no cobrament de subvencions compromeses que té l'Ajuntament, que això en generen tensions de tresoreria que em sembla que es repetirien en la majoria d'ajuntaments si consultéssim, en el sentit de dir, nosaltres en el nostre cas són 600.000 euros que hem de rebre, amb un pressupost de 3 milions, podeu imaginar la magnitud de la tragèdia. A partir d'aquí, és començar a fer allò encaje de bolillos per intentar anar subsistint i anar trepitjant dia a dia. A partir d'aquí, evidentment, llavors has d'encaixar tots aquests serveis de més a més que hem anat prestant, com deia l'alcalde de Teià, com poden ser escoles bressols o centres de dia, que són serveis que prestes a la població, i l'altre factor en contra que juga en nostre, en aquest cas, és el sentit de poder explicar o fer pedagogia a la població, de dir-los, escolteu, ens trobem en una situació que o pugem les taxes per cobrir aquests serveis, o hem de començar a replantejar-nos si aquests serveis els podem seguir prestant. Això és, jo crec que estem en aquest canvi que estem patint en aquests moments, el canvi és aquest, no? De poder-li dir a la població, poder hi ha serveis que en èpoques glorioses els podíem oferir i ara poder s'hauran de deixar de prestar.
Senyor Serra? Sí, nosaltres coincidim amb l'Albert en quant al tema de les deutes d'ens superiors, en el cas de la Generalitat, en el cas de Castellolí, per tema guarderia o pel tema del fons social que en aquests moments no ha pogut ser abonat. Nosaltres, per això, l'any que ve no pugem impostos, els congelem ni a l'IPC, perquè han pogut tancar, en el cas és una bona gestió, aquest any amb raonament positiu, l'any passat amb raonament positiu, aquest any esperem tancar-lo també positivament, i la nostra lluita està en aquests moments en poder executar el Pla Viure al Poble, que és una subvenció que ens ha donat FEDER i que és un benefici molt important pel Castellolí, però que, degut a la situació financera del país, ens costa molt poder tirar endavant i, finalment, poder potenciar també una instal·lació que és clau pel municipi de Castellolí, però també per la comarca de l'Anoia, jo diria pel país de Catalunya, que és el Parc Motor Castellolí, que és una instal·lació que té que ajudar a l'Anoia a canviar de teixit productiu, que històricament ve del curtit del tèxtil i últimament de la construcció, i passar al món de l'automoció, de l'I+D i de la investigació degut a aquesta instal·lació. Per tant, estem blocats en això. És un circuit esplèndid, Un circuit esplèndid, i suposo que cal treure-li rendiment. Es tracta de buscar-li negoci, buscar-li oportunitat i crear riquesa al territori. Doncs ha estat un plaer compartir aquesta tertúlia amb tots vostès, que ens hagin apropat aquest relat d'una política molt singular, molt de micropolítica, molt de relat molt lligat al territori i sobretot al municipi, que representa el senyor Joan Serra, alcalde de Castellolí, el senyor Joan Castan, alcalde de Teià, i el senyor Albert Miralda, alcalde de Sant Salvador de Guardiola. A tots tres, moltíssimes gràcies, molta sort, enhorabona per la feina que fan, perquè se'ls veu satisfets malgrat les dificultats, i n'hi ha dos aquí que si no tinguessin aquesta passió probablement no haguessin tornat, perquè ja ho havien provat, volia dir. Gràcies a tots, molta sort, adéu-siau. Moltes gràcies.